hi ha la falsa creença que com estàs connectat a la DGT pots pensar, ai, els de la DGT, que macos, que simpàtics, en 5 minuts ha arribat la grua i no han ni trucat encara. Això ja t'ha de fer sospitar, només 5 minuts sospita. Doncs sospitem, perquè aquesta gent estan connectats al mapa de la DGT, van fent els seus càlculs, truquen al company que està... Escolta, al Baix Penedès, en aquest punt, tens un connectat. Són les asseguradores les que avisen al conductor de quina grua vindrà. És a dir, si tu avises, et diran ei, mira, ve tal grua, de tal companyia, amb aquest número de matrícula, i per tant és aquesta. Si tu t'arriba una grua random i dius, sí, aquí, ajudi'm, és responsabilitat teva si tu no estàs atent de contrastar i confirmar que és aquest número. Però de què se n'aprofiten aquestes persones? Al final de la sensació de vulnerabilitat, estar allà, que estàs desesperat amb la balisa, esperant, mirant que no t'atropellin, i de sobte arriba un salvador en forma de grua i tu no tens, potser no estàs prou despert com per mirar-ho. DGT anirà molt bé, però no t'avisa per tu a la grua. És a dir, tu hauràs d'avisar a la teva asseguradora i l'asseguradora et passarà totes les dades. Per tant, salvadors anònims i gratuïts que arriben del no-res, compte.